Amics, cançó número 5, La visió, la cançó més misteriosa de Hokahei. L'home medicina, el bruixot de la tribu del Soglala, se'n va endur la Wasula a la muntanya sagrada perquè tingués una visió. I una visió és un somni, però que el tens mentre estàs despert. Però perquè li vingués aquesta visió, s'havia de preparar. Van pujar a la muntanya sagrada, van seure al terra tot un dia, tota una nit, damunt d'una manta com aquesta que em va regalar el cap del Soglala. I al final, la Wasula va tenir una visió. Li va aparèixer una lloba gris i li va donar unes pistes per averiguar com salvaria el bosc dels Wasitxu. Però anem per parts. La primera part és la preparació. I aquesta preparació comença amb una part molt curteta que hem de fer a 3 veus. D'acord? Ens haurem de separar en 3 grups. Tots els nens i nenes que estareu a l'escenari, el de l'esquerra sereu la primera veu, sereu qui començareu, els del mig sereu la segona veu, repetireu el que dirà la primera veu, i els de la meva dreta sereu la tercera veu, que repetireu el que farà la segona veu. És a dir, que el que muntarem serà com un eco, perquè com estem a les muntanyes, com estem a la muntanya sagrada, es formarà un eco del que anem cantant. Misteri. Què està passant a la muntanya sagrada? Estem preparant la Wasula. Preparats vosaltres? Primera veu, segona, tercera. 2, primera. Wasula, Wasula, tot canviarà, I ara tots junts. mirant dins un parar. En Cérvol Negre i la Wasula estaven quiets i callats com pedres. El paisatge era molt bonic. Es veia tota la planura il·luminada per la lluna i les estrelles. Elena Pai ens ho El vent explica. movia l'herba i feia onades platejades. Ramats de bisons pasturaven, taques fosques que es movien. Al fons, els cims nevats de les muntanyes Apalatges. En Cérvol Negre va saber que era el moment. Va tancar els ulls. I la Wasula va tancar.